Súnion! T'evocaré de lluny amb un crit d'alegria. Tu i el teu sol lleial, rei de la mar i del vent. Pel teu record, que em dreça feliç de la sal exaltada, amb el teu marbre absolut, noble i antic jo com ell. Temple mutilat, desdenyós de les altres columnes, que en el fons del teu salt, sota l'onada rient, dormen en l'eternitat. Tu vetlles, blanca d'altura, pel mariner que per tu veu ben girat el seu rumb, per l'embriac del teu nom, que a través de la nua garriga ve a cercar-te, extrem com la certesa dels déus, per l'exiliat, que entre arbredes fosques t'albira súbitament. Oh, precís! Oh, fantasmal! I coneix, per ta força la força, que el salva els cops de fortuna, ric del que ha donat, i en sa ruïna tan pur.